en ploma d'amor, amb aigua de plors. En carta de passió escrivia a l'amic unes lletres a son amat, en les quals li deia que de devoció es tardava e amor es moria. E falliment e error multiplicaven sus enemics. Jaia l'amic al llit de mort, i els llençols eren de plaers, i el cobertor era de llanguiments, i el coixí era de plors. Era qüestió si el drap del coixí era del drap de llençols o del cobertor. Demanaren a l'amic de què naixia amor, ni de què vivia ni per què moria. Respòs l'amic que amors naixia del remembrament, a vivia d'intel·ligència, a moria d'oblidament. Creada a Deus la nit a cogitar i a vetllar l'amic en les nobles de son amat, i cuidaves l'amic que l'hagués creada a reposar i a dormir aquells qui són treballats per amor.